l'Alaví femení del Santa Eulàlia es va retrobar amb la victòria contra el Mollà. Un partit que va dominar de principi a fi i que va resoldre amb un pòquer de gols de la davantera Ariadna Barbero i un hat-trick de Mariona Masagosa. Les primeres en avançar-se al marcador van ser les visitants per mitjà de Paula Gallifa. A partir d'aquí, les noies de Jonathan Garcia van assumir el protagonisme del maig i no van tardar en trobar espais a l'esquena del Mollà. Barbero va signar l'empat a 1 al minut 11 de la primera meitat, després d'engaltar una volea de molta qualitat. Masagosa va ser l'autora del segon i el tercer del Santa Eulàlia. El segon va arribar al minut 15 després d'esmunyir-se entre la defensa visitant, i el tercer gràcies a la bona recuperació de l'esfèrica dins l'àrea del Mollà. La primera meitat encara ens deixaria la jugada individual de Barbero per col·locar el 4-1 al municipal. A la represa, la davantera local va sortejar amb un barret a la defensora visitant per encarar i marcar el cinquè. 5 minuts més tard, Masagosa va pescar un refús a la frontal i amb un xut potent va batre la portera del Mollà per fer pujar el 6-1 al marcador i sellar el hat-trick en el seu compte particular. Les visitants no van abaixar els braços i després d'una passada interior, Ainara Tellez va marcar el segon pel Mollà. El setè i definitiu va ser obra de Barbero després d'aprofitar una passada a l'espai de Masagosa. Amb aquests 4 gols, la davantera Santa Eulalienca se situa segona màxima golejadora del campionat amb 30 gols en 14 partits. Un cop finalitzat el partit, Jonathan García valorava la victòria assolida. Recuperar un poco la dinámica que llevábamos al principio de temporada, que bueno, habíamos perdido un poco el hilo de donde estábamos y bueno, recuperar 3 puntos que le hacían falta a las chicas, que también estaban un poco de bajón después de varias derrotas seguidas. Y nada, muy bien. El equipo, bueno, parece que está volviendo otra vez como al principio y bien, lo importante es bueno, que se diviertan ellas y que evolucionen. Amb aquest darrer resultat, l'Alaví femení s'instal·la a mitja taula amb 19 punts i manté una distància de 3 punts amb el seu immediat perseguidor. La setmana vinent s'enfrontarà al Seagull, que es posiciona un lloc per sobre d'elles en la classificació.